curs hem realitzat diversos projectes i ens agradaria anar un pas més endavant i poder-los vincular amb el nostre entorn, solucionant problemes reals. Al nostre institut tenim plaques Arduino, sí, però no tenim prous com perquè tots puguem treballar alhora i a més ens agradaria ampliar les nostres possibilitats de treball per poder fer millors projectes i molt més originals. En l'Institut Montbui treballem la informàtica de forma grupal i en projectes. Al nostre institut hi ha molts alumnes que els agrada la informàtica, però necessitem més recursos per desenvolupar la informàtica. Hola, doncs aquí el projecte de l'hort, que bàsicament ara estem fent de jardiners i podant i arrencant herbes. La tecnologia ens ajuda amb les eines, que algunes són manuals, però també tenim molta tecnologia amb el sistema de reg gota a gota, que va acoplat a un programador, i un sistema de tubs perquè uns dies i unes hores a la setmana surti l'aigua i vagi caient gota a gota al lloc on estan plantades les plantes. El nostre projecte tingui a veure amb les plantes, ja que tenim un hivernacle a l'institut i volem que això giri entorn a ell. In high school, we offer to our students the possibility to do part of the ICT subject in English. Therefore, once a week, we program through Agile Mentor using clear methodology. Ens agradaria que ens seleccionessin en aquest programa per poder donar resposta a la implicació dels nostres alumnes.